en aquest cas, l'ajut total per aquest projecte era de 191.721 euros amb 98 cèntims. Llavors, en aquest cas, l'ajut aquest ha anat per tres participants, que eren tres escoles, que és el Garrotxa, una escola de Saragossa i una altra d'Alacant, amb els quals hem fet uns vincles excel·lents, no? I a més, les empreses IGTEC Innova, Batia Innova i l'associació d'alumnes de l'IES La Garrotxa han rebut també una part proporcional, però en aquest cas la part aquesta ho han hagut de, diguéssim, ells han actuat doncs, com a suport de les altres escoles. Vull dir, no és que ens hagin donat tots aquests calés, sinó que bueno, queda repartit més o menys a parts iguals. No? Vale? Llavors, a part d'això, s'han fet convenis amb l'UDG, UPC, el CSIC, el IOC i altres empreses amb les quals li donem els agraïments, entre els quals a l'Ajuntament d'Olot, perquè s'ha creat un recurs didàctic que, pràctic, que permetrà a gent d'altres escoles d'aquí de la Garrotxa doncs venir a visitar una instal·lació eficient en temps real. No? Sí, molt bé. Doncs... un moment que... Sí, passo aquí. Ara. Molt bé, llavors els objectius, doncs hi havia uns objectius materials, que bàsicament seria la millora de l'eficiència energètica dels tres centres, vale? I en concret nosaltres ens hem especialitzat en el tema de la calefacció. Un altre centre amb el sistema elèctric i un altre centre doncs, englobant-ho tot i amb energia solar. No? Hi havia una altra part, que serien una sèrie d'objectius formatius, que seria fer recerca i elaborar i divulgar doncs, la documentació perquè altres escoles puguin replicar el que aquí hem fet, que ho pugui servir com a eina d'aprenentatge, ho puguin replicar. Altres objectius que serien educatius, no? I és que creiem importantíssim, i ara ho estem veient, tot i que fa anys que treballem, ho estem veient, que ara està de moda, que és importantíssim que els usuaris de les instal·lacions doncs, bueno, tinguem seny a l'hora d'utilitzar l'energia. I llavors, finalment, de valors, i crec que també s'ha obtingut doncs, aquest objectiu, que en aquest cas seria el treball cooperatiu. En concret, nosaltres hem treballat el tema de calefacció de forma exitosa, més que exitosa, però escolta, la gent de Saragossa han treballat el tema del consum elèctric, també amb el suport de les empreses de Kiolor, de forma més que exitosa, no? Llavors, entre tots hem après molt, no? de tot això. Vale? Val. Llavors, no us espanteu, però és perquè veiéssiu el diagrama que teníem nosaltres posat aquí, de col·laboració entre els tres centres, i us ho resumeixo dient que entre els tres centres fem participar tant gent d'FP com gent d'ESO i batxillerat, perquè hi ha una part, diguéssim, de conscienciació del que és l'eficiència energètica i la cura que s'ha de tenir doncs, amb el consum de l'energia, que en aquest cas és una cosa que ho han fet totalment gent d'ESO i batxillerat. Hi ha una altra part de divulgació tecnològica de com fer les coses, però que aniria des de gent dels cicles elèctrics fins a gent de mecanització, per exemple, la gent de mecanització de construcció, la gent de projectes de construcció, per exemple, ha detectat tota una sèrie de deficiències d'aïllaments aquí doncs, a les instal·lacions de l'Institut gràcies doncs, a eines que hem aconseguit gràcies al projecte. No? Finalment, com que diuen que va molt bé que et critiquin des de fora, doncs mira, nosaltres ens vam estirar i vam dir, tu, com que coneixem gent del CSIC, que vinguin, ens ho avaluïn, ens ho critiquin i llavors aprendrem entre tots. No? I llavors hem tingut la col·laboració de dues empreses d'aquí, IGTEC Innova i Batia, que ells també ens han actuat d'assessors, a nosaltres i als nostres estudiants, però els nostres estudiants, sobretot els de batxillerat, els hi ha pogut donar informació de com funciona tot plegat, no? De forma que jo crec que ha estat una simbiosi doncs, perfecta. Arrel de tot això, som el primer centre de tot Espanya, només hi ha 87 centres a tot el món, que som científic partner de la tecnologia que hem utilitzat, que es diu KNX. Llavors, activitats que hem fet moltíssimes. Hem mogut desenes d'alumnes cap a Alemanya, cap a Madrid, a les escoles. A parlar doncs, amb una gent que
porta tot aquest tema de tecnologies, doncs també cap a l'estranger, bueno, ha pactat una sèrie de coses. Hem anat al CSIC, per exemple aquí podeu veure doncs, alguna foto de visites al CSIC, a que ens expliquéssim doncs, coses relacionades amb aquestes tecnologies. En fi, que hem pogut fer moltíssimes activitats, han participat, jo diria que desenes, si no un centenar d'alumnes, entre una cosa i una altra, i hem fet un intercanvi efectiu entre estudiants i professors, doncs, bueno, fantàstic, eh? Gràcies també al pressupost que ens ho ha permès. Molt bé, resultats, doncs, ben senzill. Mira, nosaltres fa 11 anys que treballem en temes d'eficiència energètica, hi havia una alumna, que ara és professora de l'UDG, que va fer unes estadístiques, que ara és professora d'estadística, que es diu Marina Vives, no sé si està per aquí. Però, en tot cas, vam començar fa 11 anys, vale? Vam fer una sèrie d'estudis i vam dir, mira, d'aquí a... quan puguem implantar això en tot el centre servirem un 32%, no? El resultat ho podeu veure online i va canviant dia a dia, però sempre superia el 50%, no? Llavors, per què aquesta sorpresa quan ho teníem tan controlat? Perquè si bé nosaltres el que havíem fet amb la nostra part de control és dir que cada una de les aules, de les 105 aules d'aquí de l'institut, cada una de les 105 aules que formen els 11.000 metres quadrats, s'havien de climatitzar de forma, o sigui, independent, vol dir que en cada aula hi ha un sensor de temperatura i un sistema totalment independent, però alhora qualsevol persona des d'internet de qualsevol lloc pot veure el que està passant aquí i el director i la gent que ha cregut convenient doncs pot entrar a la pàgina web i canviar coses com la temperatura. Vale. Bueno, seria això. Hi ha una qüestió i és que aquí doncs, veureu també si entreu a la pàgina web eficiencia.biz, que ja ha explicat tot això, doncs, hi ha una qüestió i és que també veureu que podeu consultar dades del consum elèctric. Vale? Per què? Perquè l'empresa Batia, doncs, que ha col·laborat junt amb els de Saragossa, doncs, bueno, va descobrir una mina allà a Saragossa i és que resulta que gastem molt de consum elèctric de vegades quan no s'ha de gastar. Poso un exemple i és que, jo sé, fa dos caps de setmana, aquí a l'institut, sense que hi hagués ningú, dissabte i diumenge, van gastar més de 200 euros de llum. No? No és que siguem malgastadors, al contrari, vull dir, gastem alguna cosa menys que el que els hi passava a Saragossa. Però el que passa és que no ens adonem, però el comptador va marcant i ens deixem moltes coses engegades, tant a aquesta escola com a qualsevol lloc públic, que acaben consumint i que sí que les hem de pagar, tot i que no facin servei. Bé, llavors, bàsicament, doncs, ja està. Vull dir que, si voleu entrar a la pàgina eficiència.biz, veureu que podreu veure en temps real el que està passant aquí. Una anècdota. De moment la temperatura d'aquesta aula us marcarà superior perquè resulta, i ens vam donar compte amb una càmera tèrmica que vam aconseguir a ser el projecte, que el termostat, que està aquí darrere, no sé si sentiu una fresa, doncs està just al costat de la caldera, que està res, a uns centímetres, però a l'altre cantó de paret, de forma que bueno, ho hem detectat gràcies a les eines d'aquest projecte.